Allá donde no llega la escoba, el polvo no desaparece solo. L'Andrés ha esperat el moment culminant de la intervenció per engegar la seva frase preferida del Libro Rojo. I com que és un virtuós de l'art dels silencis, perfeccionat en un munt de reunions i d'assemblees, sempre esperant el moment oportú per reblar el clau, calla un moment i passa la vista per la gentada que omple el Paranimf. Per motius familiars i personals vaig començar a donar voltes a la novel·la de la qual us vull parlar fa molt de temps. Potser més de 25 anys. Durant molts anys, però, vaig tenir la certesa que no estava prou preparat. Sentia que no en sabia prou. Què he fet fins ara? Com ho he fet? Què vull fer a partir d'ara? Com ho vull fer? Narrar la transició a Barcelona. Per què aquests anys? Ofereixen tot el que es necessita per fer una novel·la. Un context narratiu molt potent, històries humanes extraordinàriament potents, de combat polític i social, de reconquesta del carrer, d'experimentació personal i artística, d'il·lusions i de frustracions col·lectives. Potent, molt potent. De tortura, de presó i d'exili. Potent, també. Molt potent. Un punt de partida perfecte per escriure una novel·la, com jo pensava llavors i continuo pensant ara, a l'antiga. Un embolic dels grossos. Una munió de fils per estirar. La disparitat informativa i les contradiccions. Lluita veïnal, lluita estudiantil, lluita de les dones, dels homosexuals, dels presos, lluita dels objectors, dels ecologistes, però també experimentació artística, sexual, lúdica, amb drogues o sense, amb totes les institucions qüestionades, la família, l'escola, l'església, els manicomis i el carrer, sempre al carrer, manifestacions, festes, concerts, més la música i el teatre i la literatura i la dansa. Amb tanta gent corrent per les pàgines, costa centrar-se en la història i costa vincular-se emocionalment amb els personatges. Com es narra la realitat? Quina realitat? Com em relaciono narrativament i èticament? I no vaig trobar respostes. Quan de manera gairebé imperceptible va esquillar-se per la porta del darrere la por a trair, a fallar, a decebre. Històries, escenes, preguntes, dubtes, provatures. Els últims 9 o 10 mesos han estat especialment durs i intensos. Plego o continuo fent provatures i buscant solucions? Quan la feina no rutlla, no hi ha vida més penosa que la d'un escriptor. Però quan sí que rutlla, quan la il·luminació ha centrat una obra que tot seguit avança amb claredat i fluïdesa, no hi ha cap alegria com la de ser escriptor. Com que encara no he perdut la fe en allò que vull escriure, potser la il·luminació arribarà algun dia. El temps dirà la resta. Moltíssimes gràcies.